s'ha convertit en un poble aturat. Les polítiques duites a terme per part del PP durant gairebé 30 anys han acabat amb el teixit comercial, associatiu i social del nostre poble. Cada dia som més. Som més els qui volem transformar el nostre municipi. Som més els qui volem gestionar amb tu el nostre ajuntament, el teu ajuntament. Som més els que reclamam el canvi de model de poble. Hem de ser més! I de cada vegada som més els que volem un Montuïri obert, participatiu, solidari, net de deutes, un Montuïri millor. Indignar-se no basta. Per posar en marxa Montuïri, demana més.